Vicente Cajuso, vicepresident de la Confederació Balear de Comerç, s'ha reunit amb el conseller d'Educació, Martí Marc, per informar-lo que hi ha hagut casos a les Balears en què les associacions de pares i mares d'alumnes compren els llibres de text a les editorials i després els venen a les escoles. Una pràctica que asseguren és il·legal. També han recalcat que seria convenient que la compra de material per a les empreses públiques, escoles i hospitals de les Illes Menors es fes per mitjà d'un concurs públic d'àmbit insular. A dia d'avui, la majoria de les distribucions es realitzen des de Mallorca. Resulta que han adjudicado ya material que está centralizado en Mallorca y queremos, pues, las empresas de las islas menores tener oportunidad y además que se haga separado por islas, porque para una empresa pequeña de las islas menores es muy difícil por infraestructura poder suministrar a todo Baleares.